Hola, benvinguts. Benvinguts a aquest temps de Magazine a Teresa Fort. Tenen fam? Els agrada el dolç? Ho pregunto perquè avui parlem del dolcet de Santa Joaquima. Joaquima va ser la fundadora de l'Ordre de les Carmelites. I per què parlem del dolcet de Santa Joaquima? Perquè el col·legi, les Carmelites de Gandia, comença ja a celebrar, després de les limitacions de la pandèmia, comença a celebrar el seu 150 aniversari de la fundació del col·legi. Així és que nosaltres vàrem acudir allí al mateix centre escolar, vàrem quedar amb la directora, amb la coordinadora per a preparar del grup de preparació del 150 aniversari i amb Raül Llopis de l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia per a parlar del 150 aniversari que arranca de manera dolça amb el dolcet de Santa Joaquima. Així és, efectivament. Avui, en el temps de Magazine a Teresa Fort, hem vingut a visitar per una raó molt dolça, especialment dolça. Estem, així està el nom, en el col·legi Carmelites de Gandia. Per què estem així? Perquè aquest centre escolar té un número redó associat, el 150. 150 què? Doncs bé, és molt senzill. 150 anys de la fundació del Col·legi Carmelites de Gandia. Deia jo que el motiu és més que dolç, i és que per a celebrar un dels molts actes per a celebrar el 150 aniversari arranca amb un motiu dolç. Anem a parlar del dolcet de Santa Joaquima, que és la fundadora d'este Col·legi Carmelites. Parlant de dolços, clar, havíem de parlar amb l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia. Així tenim a un dels seus membres, Raül Llopis. Raül, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, el dolcet de Santa Joaquima, que han tingut la fantàstica i dolça idea, el grup que està coordinant les activitats, i van acudir a vosaltres, a l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia. Suposo que encantats de treballar este dolcet de Santa Joaquima. Sí, nosaltres des de l'associació agraïm al col·legi, a l'equip directiu, a l'equip que s'ha encarregat d'elaborar tots aquests dolços, a la presidenta de l'AMPA, a tots els que han vingut, i per nosaltres pues, ha sigut un honor el poder col·laborar en ells, perquè certament a nosaltres ens va importar una història de Santa Joaquina, ens van donar unes idees a les quals nosaltres simplement el que hem fet és aportar la nostra part i donar-los forma. Ara en parlarem, perquè estan esperant la directora del col·legi, Mònica Gavilà, i una de les coordinadores del 150 aniversari, Amèlia Alberola, però després en parlarem de com està l'elaboració dels ingredients, que l'almendra té una raó de ser molt especial relacionada amb la fundadora, Santa Joaquima. Vaig ir a la primera? Bueno, van haver diverses proves de barreja d'ingredients. La veritat és que hi ha que reconèixer que l'equip que ha estat endavant pues, ha hagut moltes proves, portaven una idea molt clara en la història i hem estat ahí. A la primera no, però bueno, segona o tercera jo Meli vos contarà. Jo... Era buscar la perfecció, aquesta, evidentment. Eixe és el tema, que buscaven una miqueta la perfecció i mos ha costat un poquet. Però bueno, sempre estos dolços personalitzats són aquells que al final, quan uno arriba ahí, es dona compte pues, del carinyo i de l'interès que també per la part de l'associació li han ficat. Està funcionant ja, després vos ho explicarem, però que estem molt contents del resultat. És molt més que un pastís. Deia jo, després explicarem per què està l'almendra, què més podem trobar en aquest pastís, que ja el podem comprar i tastar en les pastisseries, en Gandia, i és molt més que un pastís, com acabes de dir, Raül. Si és que no te vagis molt lluny, perquè volem saber com està fet aquest pastís de Santa Joaquima de la mà del Col·legi Carmelites. Vale? Moltes gràcies. Vale. Seguim nosaltres. Estem així en el pati, en l'interior del Col·legi Carmelites. Este és el pastís, que és el protagonista d'avui. Té bona pinta, veritat. Jo crec que a veure si podem tastar-lo antes que acabi el programa. Podem trobar-lo en les pastisseries. Anem a aprofundir quina està l'elaboració, quins són els ingredients, però anem a parlar de la història del Col·legi Carmelites, de la història d'aquest pastís, que això ens du a parlar de Santa Joaquima, que posa el nom a aquest pastís, el pastís de Santa Joaquima. Ens ho van a contar, anem a responsables
de primer ordre d'aquest col·legi, la directora Mònica Gavilà. Mònica, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Un plaer tornar a visitar el col·legi Carmelites per aquests 150 anys, que ara sí, ara va de bo, després de la pandèmia. I ens acompanya també com a una de les coordinadores del grup que està encarregat de preparar totes les moltes activitats que s'han organitzat, començant per aquest dolç, Amèlia Alberola. Amèlia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, el pastís de Santa Joaquima. Com sorgís este pastís? M'ho conteu entre les dues. N'hi ha un grup de persones que són les que coordinen totes les activitats de la celebració del 150 aniversari, que jo sí que volia matisar una cosa, que en realitat complim 151 anys. Per culpa de la pandèmia, que no va poder ser. Exacte, o sigui que ja en tenim 151. Ho va celebrar... Majors d'edat. Sí, el dia 31 d'octubre, van fer 151 anys, i bé, n'hi ha un grup coordinador, que són les xiques que es diuen G7, que són un grup de xiques, totes professores, que coordinen totes les activitats, i va sorgir la idea de poder-li fer un dolç a Santa Joaquima. Què millor manera de començar la programació, perquè ara parlaré un poc del que esteu preparant, del que vindrà després, però què millor manera que començar amb aquest homenatge, en lletres majúscules, a qui va ser la fundadora del Col·legi Carmelites? Bueno, realment és la fundadora de lo que és l'Ordre de les Carmelites, Carmelites de la Caritat Vedruna. Aleshores, volíem començar d'una forma dolça, i també la idea sorgeix durant la pandèmia, quan pensàvem que no anàvem a poder celebrar-ho com volíem, no anava a poder vindre tot el món. Aleshores pensàvem, i per què, a més de un dolç que estigui present als diferents actes, no un dolç que també pugui estar present a casa, i aquelles persones que no puguen vindre puguen celebrar amb la seva família, puguen commemorar aquests 150 anys. Aleshores és com sorgeix la idea de fem un dolçet, però no només de forma interna, sinó que anem a intentar treure-lo, i va ser quan vam anar a buscar a l'Associació de Pastissers i Forners, i des del minut 1 ens van dir que avançaven la idea, que ens recolzaven, i així és com ha sorgit el dolçet de Santa Joaquima. I nosaltres encantats que no sigui alguna cosa intern, que ho tragueu, perquè si ja tenim la possibilitat de trobar-lo en les pastisseries, que ara ho parlarem amb en Raül Llopis, en representació d'aquesta entitat, que no vau dubtar, era molt bona idea, no?, de si anàveu a treure-ho al carrer, tirar-me del col·lectiu de forners i pastissers. Ara que Raül s'ha anat a pegar una volta, esteu contentes amb el resultat? Sí, molt contentes. Hem treballat molt bé, colze a colze. I la veritat és que ells ens han aportat també la seva saviesa respecte al tema de reposteria, i han respectat molt bé la idea que teníem nosaltres. I molt bé, la veritat és que ha sigut molt fàcil treballar amb ells. Acabes de dir que han respectat la idea que teniu vosaltres. Comenteu-nos, perquè deia jo que l'almendra, sobretot, és peça, ingredient fonamental en aquest pastís. I això té a veure amb la història més personal de Santa Joaquima. Conta la història de Santa Joaquima que l'home va portar 3 dolçets d'ametlla a Santa Joaquima i a 2 germanes d'ella. Les 2 germanes van rebutjar el dolçet i ella va dir m'encanten les ametlles. I sempre conta que la van enamorar amb aquest dolç d'ametlla, i per això porta l'ametlla a dins. Així és, perquè parlem de Santa Joaquima, fundadora de l'Ordre de les Carmelites, que des de 1864 està vinculada a Gandia a través de l'Hospital de Sant Marc, i des del 1870 amb el vostre col·legi, Carmelites. Teodoro de Mas era el seu marit, es va quedar vídua molt pront, als 33 anys, i això és part de la seva vida. Sí, als 33 anys ella queda vídua, i aleshores és quan comença a entrar-li. Ella sempre havia volgut ser religiosa, ja des de xicoteta ho volia. El seu home també era una persona que era molt religiosa, i això també es va unir. Aleshores, una vegada falta el seu home, ella entra en l'ordre, funda l'Ordre de les Carmelites Vedruna. Parlant de la història, així tenim, jo suposo que el nostre company Paco podrà agafar un plan o un detall curt d'aquesta fotografia del col·legi, una fotografia històrica que ens du a parlar d'este racó d'ací mateixa que tenim en el pati central. Té exactament 100 anys la fotografia, és de 1921, i és exacte este raconet, este d'ací davant, el pati de la Palmera, en 1921 aproximadament. Aquesta imatge la teniu guardada com un tresor en el col·legi, no? La veritat és que sí, perquè a més en aquest edifici al llarg d'aquests 150 anys hi ha molts racons emblemàtics, i alguns s'han mantingut, altres no, però almenys fotogràficament podem veure com eren i com han evolucionat també.
Yo supose, Mónica, anem a recordar, directora del centre, des de quan directora i des de quan relacionada amb el Col·legi Carmelites? Oh, directora des del 2016 i que vaig vindre a treballar en el 2000. Ah, o sea que ya son más de 20 años. Bueno, es nota que este tema así, se acaba de marcar el cambio. ¿Qué marca este soroll? No, eso es la puerta. La puerta, es el timbre. Porque así estem en el pati, así están los chiquets y chiquetes en les seues aules. Más de 20 años relacionado con el Colegio Carmelites. Por lo tanto, eres testimoni de primera mano de, del buen ambiente, ¿no? Que ya sí, de la familia que parlem del Colegio Carmelites. Que ya si venimos a trabajar y tenemos este ambiente perfecto, el día a día es más que agradable, ¿no? No es que lo digamos nosotros o yo que soy la directora, pero sí que nos caracterizamos por un ambiente familiar en este centro, que no somos un centro chicotet, porque tenemos dos clases per nivel, pero sí que somos un centro familiar. Ah. Acogimos a todas las familias, a todo el mundo, y está muy a gusto de estar así al nuestro centro. Ah. Amelia, tú eres, bueno, eres una de las miembros del grupo del G7, sí. de 150 años del Colegio Carmelites, pero en el centro relacionada desde... Desde el año 2001, bueno, realmente, bueno, desde el año 2001 estoy como profesora, sí. Pero yo voy a ser alumna del Colegio Carmelites desde que tenía dos años. Aleshores, jo ja venia al Col·le Carmelites fins als 13-14 anys que veníem abans i després vaig tornar, tota una vida. O sigui, que tu ja quan venies d'estudiant, jo dic, jo he vingut així a quedar-me. Sí, sí. I comentes el G7, entre cometes, d'aquests 150, es dèiem, 151 realment, perquè tot està previst per a un any enrere, va vindre la pandèmia, va paralitzar, però jo no sé si això també vos ha donat un temps per aprofitar i treballar més al detall perquè el programa, amb este pastís de Santa Joaquima, no ha fet més que començar, no? Exactament. Si podem avançar un poc del que vindrà. Sí, podem avançar. De fet, nosaltres som molt positius i el que hem fet ha sigut aprofitar este parèntesis de pandèmia en positiu. Aleshores, per exemple, portem ja més de 3 anys i mig investigant, per exemple, la història del col·legi, perquè complim 150 més 1, que ens agrada dir a nosaltres, però, per exemple, no es va celebrar els 100 anys, no es va celebrar un centenari del col·le, aleshores ningú havia contat mai la història. Sí que s'havien complit els 50 anys, ho hem trobat a premsa històrica, però no del col·legi, sinó de l'arribada de 1864 que comentaves tu abans, de quan sí. Arriben les monges a fer-se càrrec de l'Hospital de Sant Marc. Elles celebren els 50 anys que porten a Gandia, però mai se va celebrar ni els 100 anys de la seva arribada ni del col·le. Aleshores, pues, ens feia molta il·lusió fer-ho. I van començar a bussejar en la història del col·le, van trobar moltíssimes coses, sí. I de fet continuem, o sigui, esta setmana per exemple encara hem descobert més coses, és un no parar, però clar, en algun moment hem dit fins així, i t'ho venia a comentar perquè durant la pandèmia pensaven, vale, se paralitza tot però nosaltres anem a continuar, aleshores des de casa i a través de la web i de més connectats tots, pues, continuem amb aquesta investigació, és a dir, que ho vam utilitzar en positiu i ens va permetre també replantejar totes les activitats que teníem i buscar un plan B, perquè hi havia coses que sabien que la pandèmia no anava a deixar-nos fer conforme nosaltres volíem. Per això també surt lo de la idea que estava dient abans del dolç, del poder celebrar-ho a casa, ja que no podem obrir el col·le de part en part i permetre que vinguin més de 1.000 persones, era impossible. Aleshores, entre les activitats que estem preparant, precisament aquesta investigació anem a utilitzar-la en una publicació, va ser una publicació de la història del col·le, una publicació en la que hem tingut el recolzament del CEIC, Alfons el Vell, i també l'Ajuntament, ¿vale? Pel tema de pressupostos i demés. És una publicació en la que van a participar, bueno, han col·laborat, de fet, diversos historiadors de la comarca, que hem estat en contacte amb ells contínuament, conforme anàvem trobant coses, anàvem passant, hem estat connectats, hem fet una xarxa, també col·laboradors, alguns exalumnes, que han sigut de diferents dècades per a contar la seva experiència, també els diferents directors, perquè cadascú ha viscut una cosa diferent. Hem intentat que pràcticament tots estiguin representats d'alguna forma, també els presidents d'APA, perquè este col·le té la particularitat de que la entitat titular la tenen els pares, també per raons històriques, aleshores també que han sigut presidents d'APA, també han aportat el seu. Aleshores, amb tota aquesta investigació, a més de la publicació, farem també una exposició que estem ara concretant, perquè en un principi anàvem a fer-ho al MAGA, però la pandèmia, això també ha sigut una... ells tenien programada una exposició permanent, aleshores la pandèmia, en un principi per a este curs,
no ens ha permès fer-la nosaltres el curs passat, que és quan volien, i al coincidir en el temps hem hagut de buscar una altra ubicació. Aleshores anem a fer-la a la sala de la Marquesa. Després també tenim algun concert, un concert benèfic de Lluís Guitarra, un concert solidari. Vindran també unes mongetes que són carmelites, Vedruna, i que tenen un grup que es diu Ain Karen, que fan música de trobada també. Vindran al Palau també el dia 29 de gener. Lluís Guitarra vindrà el 20 de maig. Tant l'exposició com la publicació seran per a abril-maig. Te parlo de les coses que, sí, que de moment podem ahí anar contant. Després tenim també dos actes, sí. Si vols dir-ho tu, lo de encontre. Tenim un encontre, una trobada a Vedruna, que diguem, els col·legis que són Vedruna, de Carmelites, dels diferents racons d'Espanya, és que són de la mateixa zona, abans es reunien cada dos anys. A nosaltres es tocava reunir-nos en el 2020, en l'any de la pandèmia. Aleshores ho vam ajornar. La idea és poder ajuntar-nos en guany, bueno, guany no, este curs, però en el juny del 2022, i és una trobada d'escoles Vedruna, de professors, de religioses i demés, tots que formen part de la família Vedruna, al voltant d'unes 400 persones. Això serà a juny. I després, el final, ens agradaria el dia de la Mare Déu del Carme, perquè també té una part, una història significativa per al col·legi, el 16 de juliol del 2022, sí, farem també un sopar de clausura d'exalumnes, i ahir sí que ens agradaria que poguera vindre tot el món. Ja van fer les gestions en el seu moment, hem continuat fent-les ara, hem parlat, abans era el regidor, ara és l'alcalde, José Manuel Prieto, i segurament ens cedirà el poder tancar carrers de tot el que és el recinte educatiu per a que puga vindre, que ens encantaria tot el món, tots que puguen. Fantàstic. Bueno, anirem informant de totes aquestes activitats conforme vaig arribant-se, ens pegueu un toc, escolteu, que ja tenim això en cara, nosaltres ho anirem contant-ho, però amb el vostre permís anem a fer un punt i seguit perquè volem aprofundir en este arranc dolç del 150 més 1 aniversari. No serem molt lluny, quedeu ser així, perquè volem recuperar a Raül Llopis, membre de l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia. I ara sí, ha arribat el moment d'entrar un poc més al detall, encara el diente, com aquí que diu, a este pastisset de Santa Joaquima. Anem a arribar-nos així a la taula perquè, comenta'ns, veiem que hi ha una capa de xocolata cruixent, però comenta'ns com està elaborat i els ingredients. Bueno, dir un poquet que és de veres que l'equip, el Front Meli, va vindre en unes idees molt clares. Ells buscaven un dolcet que portar almendra, per la història que ells han contat abans, sí, i després el tema també que li vam buscar de la capa de xocolata era també un poquet com a donar la protecció que la santa donava pues, als xiquets i als xiquetes en el col·legi, bueno, en cas eren xiquetes, i entonces vam treballar sobre aquests ingredients. I aquí tinc la idea que vam acertar moltíssim, donant que l'almendró és un producte molt típic d'ací, de la zona, i el xocolata també és un ingredient que en aquelles èpoques perfectament, al igual que ella va trobar aquest dolç i li va agradar, nosaltres el que hem intentat és recuperar un dolç que puga agradar i que porti aquest sabor, aquest aroma i aquesta cobertura de xocolata. Si vols, simplement, si vols, partim unes imatges. Sí, ja va demanar-te, no sé si és per tenir un compromís, perquè no ho havíem parlat, si podem tallar. Així estem com en casa. Com podreu veure, a veure si aconseguim partir-lo, que es puga veure. Perquè la capa de xocolata està ahí cruixent. És que han insistit molt en lo de la capeta de xocolata. Posem-me un poc així perquè el meu company pugui pegar l'interior. Vale. Entonces, el dolç consisteix en unes bases de biscuit que van en uns rellenos d'almendró, típic de la zona també, i després li fem una capeta de llema, pomem, per donar-li una cobertura que ens vam demanar pues, que el contrast fora fort i és una cobertura de xocolata forta, i després adornem en un poquet d'almendra garrapinyac, caramelitzat, sí, en uns adornets. La veritat és que la creació és d'ells, l'associació ha sumat en el tema de l'elaboració i portar-lo endavant, i hi ha que reconèixer que està molt bé, és una manera de que d'alguna manera el col·legi té un dolç propi seu, sí, i d'alguna manera nosaltres també tenim un referent més, entendes?
Això són coses... Podem trobar ja en pastisseries, sí, sí. En la teua, per exemple. Sí, sí, en l'associació ha mixit i entonces ha més començat, Rosselló ho tindrà per proximitat, Raül jo ho tinc també ja en venda, inclús en qualsevol forn de l'associació poden reservar o poden sol·licitar-lo, perquè conforme vegan que va a ben demanda, pues serà un producte més que ojalà puguem tindre-lo en tenda. Agrair-los a ells que, bueno, que és de veres que han aconseguit algo un poc especial. Vosaltres sabeu que nosaltres en l'associació n'hi ha productes com és, per exemple, la Delicà, que també va ser una creació de l'associació. Sí. Això també és un referent i cada persona en sa casa, jo per exemple tinc dos o tres referents en ma casa, com per exemple la Trena Borjana o les Núries que vaig crear per la meva filla, i quan uno crea una cosa així, després el plaer és molt gran de poder col·laborar en el Col·legi Carmelites i dir que l'associació va formar part de ser dolç. Que torna a repetir que l'equip mos ho va facilitar molt, o sigui, nosaltres sí. Vam anar un poquet a el que ells volien. Però bueno, estem contents i agraïts que vagin contant amb nosaltres i que entre tots tinguem el dolç que meli un poquet dia, que després en les pastisseries de Gandia es puga trobar aquest dolç i no es perga. Sí. O sigui que crec que ha sigut un acert total. Bueno, esa és la inspiració de Santa Joaquima, que va dedicar bona part de la seva vida a l'educació de xiquets i xiquetes i a la cura dels malalts sense recursos, i ara pues, tenim aquest homenatge en forma de dolç, el pastís de Santa Joaquima. Esperem que amb aquesta entrevista, aquest programa, contribuïm a que a partir d'ara la gent vagi a les pastisseries que acaba de nomenar Raül i diga, escolteu, volia encomanar pues, uns quants, perquè veiem, són peces individuals, o també està l'opció sí. De fer-ho, o són tot peces individuals? Sí, bueno, una vegada més no em cansé de dir-ho, una vegada més perquè ha sigut el fil conductor una miqueta de l'associació, i no em cansé de dir-ho, que la veritat és que ha sigut un èxit, el tamany també ha sigut una de les coses que ells han volgut aconseguir, aquest tamany han volgut. No era una peça de reposteria menuda, no era un pastís en bafós. Entonces s'han fet diverses proves fins que hem arribat al tamany, a lo que buscaven. Perfecte, sí. Ha de reconèixer que sí, que és un acert total, és una peça, està en un preu de 1,50 €, és una peça còmoda de menjar, i jo com a professional i pastisser tinc que reconèixer que és un èxit, o sigui que jo sí. Sense l'ajuda de l'equip a lo millor no haver anat ahí. T'han marcat el camí i tu ja t'has encarregat de... Tinc que reconèixer l'èxit que està tinguent. Tinc que dir-los també que això nosaltres quan es va presentar ens vam comentar i clar, pensaven que això era una cosa més menuda, i realment pues, la gent es va llançar a les pastisseries a demanar-nos el dolç. O sigui que estem treballant ja en ell i estem desvanits i contents. No es pot demanar més de començar amb bon peu, peu dolç, este camí. Voldria que s'ajuntàreu per acabar amb esta imatge d'ací, més representativa del el dolcet de Santa Joaquima. Comença el camí d'aquesta celebració dels 150 més 1 anys de la Fundació del Col·legi Carmelites de Gandia. Que millor manera que fer-ho d'esta... Escolten, que val la pena aprofitar i formar part de la família de la celebració dels 150 més 1 anys del Col·legi Carmelites. Jo ja m'he agafat els meus quatre trossets. Perquè tinc aquesta mà ocupada, però bueno, sí, anem a aprofitar. Jo t'ajudo. Jo no volia ser descarat, però ja que ho ha demanat Raül, en retiri la mascareta amb el vostre permís, aprofite este trosset. Fantàstic. La meló, la llema, el xocolate, una combinació perfecta. Raül, enhorabona. Recorde que no és de la societat tota, així també l'equip ha estat un estiu, no? Un poquet intens, no, Meli? Bueno, així teniu tots la vostra... Això ha fet un paper molt important. Vaig a posar-me de moment per despedir-vos, després me la torno a llevar per pegar-li un altre mosset. Mònica, Amelia, moltíssimes gràcies, enhorabona per este dolcet de Santa Joaquima i continuem parlant dels 150 més 1 anys del Col·legi Carmelites. Gràcies.
Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Raül, enhorabona per la part que et pertoca. No, a l'associació i desvanits. Ja dic que ha sigut un èxit total, tinc que reconèixer, perquè jo inclús parlava amb Meli, que li deia, escolta, no us penseu que això va ser una cosa, la fem molt a gust i tal, i n'hi ha que reconèixer que està seguint un referent i estem molt contents de que la gent pues, vinga a casa, que és també la part que nosaltres buscàvem, que sí. Puguen trobar això en forns tradicionals, en pastisseries tradicionals de carrer i puguen arribar. Nosaltres, com dic, l'associació, en qualsevol pastisseria de l'associació es pot trobar, el que passa que ens ha pillat un poquet Tots Sants, ens ha pillat molta festa i entonces ara pues, n'hi ha dues pastisseries, com és Rocío o com és Raül, que es poden trobar. Els demés associats estan totalment a col·laborar i a funcionar i ho tenen. És més, si es volen comanar, pues, se li pot encarregar. Però, vamos, que està funcionant. Molt agraïts al col·legi, torna a repetir, i avant. Molts èxits al 12 de Santa Joaquima. Posem el punt i final. Jo ja acabe, m'acomiade des del Col·legi de Carmelites. Ja saben, poden trobar i han de tastar este boníssim dolcet de Santa Joaquima. I jo ja m'acomiade perquè vaig a omplir-me la boca. Gràcies. Està certa, eh? Boníssim.